Seguim en directe a Connecticut i aquesta és la casa de l'Assumpción Álvarez. Bé, el que queda d'ella. Aquí va ser on va morir a mans de les tropes franquistes. Ella, l'Assumpció, és la primera dona que té un espai al memorial de les Camposines de la Fatarella, un dels escenaris que recorden la batalla de l'Ebre i totes les víctimes d'un dels episodis més sagnants de la Guerra Civil Espanyola. La seva neta ens explica la seva història. La meva àvia era l'Assumpció de Corbera i es va casar amb el meu avi que vivia a Móra d'Ebre. Amb la Guerra Civil, quan va haver aquesta batalla tan cruel, ells van venir aquí al Mas, doncs van pensar que a Móra la cosa estava més perillosa. Llavors la família es va desplaçar aquí dalt. En aquest mas, la mare m'explicava que sovint tenien bombardejos per una banda, per una altra banda. Quan sentien que anaven caient bombes, ells anaven en una muntanyeta que està per aquí al darrere i hi havia una cova i s'amagaven allà. El dia 7 de novembre de l'any 38, doncs la família estava allà, a la cova en la que s'estaven refugiant, i vàrem veure doncs, que aquí hi havia uns soldats que volien entrar i volien trencar la porta estava tancada. Llavors l'àvia va entendre que no havien de tancar la porta perquè si no la família es quedava sense protecció, després no podrien estar dintre. Llavors va venir cap aquí i els soldats va ser quan van veure venir una dona i la van matar. No obstant això, la van acriballar després amb doncs, una punyalada o alguna cosa semblant. I així ho recull doncs, el meu avi en l'escrit que hem trobat. Hi ha una fulla que ens ha semblat bastant important. No? Novembre de 1938, dia 7. Entraron los nacionales y encontramos muerta mi esposa Asunción. Parecía que era de dos balazos, pero también parecía una puñalada en el pecho. Ese mismo día nos robaron dentro la masía. No esperàvem realment pues, que ell ho hagués pogut deixar per escrit i suposem també la por en la que ell ho va fer tot això, no? Per les conseqüències que podia tenir. L'avi va voler que ella fos enterrada al cementeri de Móra d'Ebre, però li van dir que era molt perillós anar allà. Llavors, bé, el que van fer va ser prendre-la i la van enterrar en algun lloc, no? Jo sempre havia sentit la història que no sabien mai on era enterrada, no? L'àvia. Però bueno, va ser quan ens vam posar en contacte amb el programa d'identificació genètica dels desapareguts de la Guerra Civil i el franquisme i la sorpresa va ser quan tenien un registre i ella ja hi constava en aquest registre. Llavors, bueno, a partir d'ahir, en aquest cens, ella està, però bueno, les seves despulles no les hem trobat. No? Va tenir 50 anys quan la van matar aquí. La gran sorpresa ha estat en el memorial que van fer el dia 28. És la primera dona que està inscrita allí i que ens fa pensar pues, com les dones, en aquests silencis que la història ha mantingut, tapen el paper que elles han tingut. No? Dones pues, que han cuidat de les seves famílies, dones que han intentat protegir els seus com ella mateixa, com l'Assumpció va intentar protegir la seva família intentant que aquesta porta doncs, no quedés malmesa i quan després hagués passat el tiroteig doncs, poder-la tancar i protegir els seus dintre. Me pregunto quantes mares, quantes dones, quantes jovenetes van perdre la vida, quantes persones van patir tant en aquesta guerra.